anem a fer dues postures. La primera, Virabhadrasana 3, que és en evolució des de Virabhadrasana 1. Entrem a Virabhadrasana 1, que ja l'hem feta abans, ja hi ha un vídeo amb ella, i a partir de Virabhadrasana 1 inclinem el tronc damunt de la cuixa dreta i per l'estirament dels braços anem a posar les mans a la paret. L'important és mantenir la cama de terra estirada i la cama de dalt que pugi la cuixa i baixi el taló. Ho podem fer amb les mans a la paret o ens sentirem encara més suportats si posem les mans damunt del respatller d'una cadira. En aquest cas, podem obrir més bé les aixelles i no dubtem a pujar bé la cama de dalt, encara que de moment no l'estirem, que pugi la cuixa i que vagi baixant el taló sentint aquest alineament del cap del fèmur i el taló. Tornem a Virabhadrasana 1 i tanquem la postura. Ara entrarem des de Urvasthasana sense saltar a Pasvotana. Aquesta postura torna a girar completament el tronc, mantenim les cames estirades i baixem tot el tronc damunt de la cama de davant. Hem de traslladar el tronc cap a la dreta per poder alinear-lo amb la cama del davant. Podem baixar també amb un suport. En aquest cas ho farem, per exemple, amb el suport d'una cadira, posant la cadira lluny suficient que ens permeti estirar els braços i el tronc. Si arribem amb les mans a terra, doncs llavors anem estirant el tronc i finalment, si podem, entrem a la postura final amb Paschimana Namaskarassana. Pugem el cap i amb el contacte de les mans a l'esquena i sense saltar tanquem. A partir d'aquestes dues postures entrem a la sèrie de Utkatasana Malasana. Molt important per enfortir els quàdriceps i estirar els tendons d'Aquil·les. Això es veu frontalment i ara la veureu de lateral, que potser es veu més bé. Urvasthasana, Utkatasana 1 i 2 i entreu a Malasana deixant baixar els talons a terra i creant un estirament de les mans i els braços. Aquesta postura és important pels angonals, pel perineu, pel cap del fèmur. Torneu a pujar en Utkatasana, Tadasana.